Marian del que vives d'Ontinyent. El llibre que m'he llegit es titula 4 històries d'animals. L'autor és José Franco i la il·lustradora és Rocío Miralles. És de l'edició Bromera. M'ha resultat molt fàcil de llegir perquè sols tenia 74 pàgines. Les il·lustracions estan molt ben fetes. Us vaig ensenyar una d'elles. La història que m'he llegit conta d'un ratolí que va ser tigre, Fumat i Blanqueta, el gos blau i uns amics i un altre. Uns amics i un altre va de que eren dos amics des de fa molts anys i després anaven creixent i un dels amics va conèixer a un altre i l'altre era un lladró de coses dels boscos. Jo us recomanaria este llibre perquè és molt divertit. Espero que us hagi agradat. Adeu.